I acabo amb recordant o posant de manifest allò que per nosaltres seria precisament un compromís important d'aquest govern, una d'aquelles coses positives que podria fer el govern, que és la proposició de llei que presentarà el grup parlamentari del Partit Popular català demà en aquest Parlament, que és la proposició de llei sobre la morositat. Perquè sigui el govern de Catalunya precisament el que faci l'esforç en fer les coses bé per dinamitzar millor l'economia catalana. Una proposició de llei sobre la morositat que posaria o preveuria fins i tot sancions al propi govern de la Generalitat a la pròpia administració si no compleix amb la seva obligació de fixar un termini màxim de 30 dies per pagar les seves factures. Considerant a més silenci administratiu positiu el fet que una factura d'un proveïdor arribés a la Generalitat i aquest no la reconegués, no tingués resposta al cap de 30 dies i es consideraria reconeguda per part de la Generalitat i, per tant, començarien a vèncer els interessos de demora i la consegüent multa. A més a més, aquesta proposició de llei exigeix en el govern que faci una previsió dels fluxos d'efectiu necessaris per tal d'assegurar que la tesoreria permet pagar a 30 dies les factures dels seus proveïdors juntament amb un informe trimestral que hauria de presentar a davant d'aquest Parlament i també permetent d'aquesta manera que les empreses que treballen per la Generalitat a TES cobraran a 30 dies de la Generalitat puguin també tenir el compromís i un codi d'antimorositat pel qual es comprometin també a pagar ells a 30 dies en els seus propis proveïdors. Això és treballar per dinamitzar l'economia catalana i fer-la més solvent. I aquests són els mecanismes que un govern ha de posar en marxa si és que realment el que fa és afavorir un entorn en el qual les empreses, els petits i mitjans empresaris, els autònoms, puguin desenvolupar-se amb major solvència. Esperem comptar amb el recolzament de la resta dels grups parlamentaris de la cambra. I quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta.